Bueno, un partido el que necesitamos sobre todo recuperarnos físicamente, tanto del viaje como del partido duro que tuvimos el jueves contra Maccabi, que estuvo hasta el final y que hubo un desgaste físico muy importante, sobre todo porque íbamos detrás en el marcador y teníamos que volver. Y hubo mucho desgaste físico. Es importante que nos recuperemos lo antes posible, ver cómo somos capaces de llegar contra Barcelona. Barcelona también tuvo desgaste, pero bueno, jugó en casa y no tiene el viaje por medio. Y bueno, ser capaces de hacer un buen partido allí, de hacer un partido sólido, saber que es contra un rival que juega bien buen baloncesto, que tienen puntos todos los jugadores tienen puntos en las manos, que están bien entrenados, que saben a lo que juegan y que tendremos que estar bien defensivamente si queremos competir en el Palau. Bueno, ens pot costar, no? És cert, no? També és cert que queden 2 setmanes abans de la Copa i que hem de seguir competint. I no només hem de competir a l'Eurolliga, sinó que també hem de competir bé a la Lliga CB, no? Llavors, també és cert que després del partit de Barcelona portarem tres partits més fora de casa i que després tocarà un moment en què els equips hauran de vindre a la Fonteta, no? Però hem d'intentar sobretot fer un partit sòlid com els que estem fent a València, fer un partit sòlid a Barcelona contra un gran equip que sabem que està fet per guanyar molts partits, no? Veurem una miqueta, anem una miqueta al dia a dia, no? El dijous, 20 minuts abans del partit, comptàvem amb el Xavi, 20 minuts després ja no. Llavors ara parlar de 24 hores es fa un món, no? Veurem, està clar que si tenim els 3 extracomunitaris haurem de decidir quin és el que es queda fora.